Sí, la La veig ja. primera, la primera és com vau conèixer Habitat Catalunya. Doncs quan volíem vendre la casa, el primer que vam fer va ser mirar portals immobiliaris que tinguessin cases en venda a la zona i llavors vam triar les immobiliàries que hi havia allà, que veníeu cases allà a la zona que vam vendre nosaltres i llavors també vam triar les que fossin més de proximitat perquè, jo què sé, si estava una immobiliària que té una casa allà però estava a 300 quilòmetres, doncs no tenia gràcia. I això, llavors vam fer una primera selecció de vàries i vam fer vàries entrevistes. I per quin motiu vau decidir, bueno, que ja més o menys ho has explicat, que fos Habitat Catalunya qui s'encarregués de la venda del vostre immoble? Doncs vam fer, ja et dic, vàries visites i el dia que va vindre la Cati també va vindre més gent i, bueno, no hi havia color, la veritat. La Cati va ser molt més professional, molt més, no sé, tot era d'una altra manera, saps? Vull dir, el tracte, se li veia la professionalitat, la manera de mirar la casa i de com estava tot i, bueno, estava clar. I després ja, quan vau fer l'estudi dels diners, de lo que valia la casa i tot això, també es veia ja una altra manera de fer, anar a buscar la millora també pel venedor, no només vendre ràpid i ja està. I, bueno, ens va agradar molt el tracte i tot plegat, vull dir, va estar estupendo, la veritat. I això Molt ens va acabar de decidir, sí. Què destacaríeu del servei que us hem ofert, Cristina? Bueno, ja com he dit abans, sobretot la professionalitat, l'atenció, la manera de, ja et dic, per exemple, com et diria, a l'hora de visitar la casa, altres immobiliàries només veien les pegues, que clar, és evident que s'han de valorar, però i amb vosaltres veieu més el potencial que pot tindre, el que es pot millorar, el que no. No sé, en general va ser això, vull dir, el tracte, l'amabilitat i sobretot clar, també no t'ho vens perquè sí, vull dir, també és una cosa familiar i, bueno, també et sap greu que et comencin, és que li falta això, és que li falta l'altre. Vull dir, ja ho sabem, vull dir, no fa falta que incideixis tant i, en canvi, busquis el potencial que és el que després tu oferiràs al teu client. Què creus que podríem millorar del nostre servei? Bueno, en general, tot supercorrecte, eh? Millorar l'únic que potser és una mica més de comunicació a l'hora d'anar quan van caient els passos. Per exemple, jo que sé, el client ja té la hipoteca, ja tenim el certificat, ja tenim la cèdula d'habitabilitat. Aquests petits passos que vosaltres aneu fent, que nosaltres donem per fet que ja funcionaran, però bueno, si t'ho van dient el dia a dia, doncs et vas quedant com més tranquil de que el procés va endavant. Saps el que et vull dir? I després també una cosa que també ajuda molt és el fet de la furgoneta. La furgoneta que deixeu uns dies pel trasllat, doncs és una comoditat, ja per dels diners que t'estalvies, és per la comoditat d'anar amunt i avall i és molt gran, molt fàcil, t'hi caben les neveres dretes, vull dir, és estupenda, la veritat. Va anar molt, molt, molt bé. Quina opinió teniu de les mesures d'anticovid que que hem adoptat a l'oficina? Bueno, molt bé, ja des de la primera visita sempre amb mascareta i després un cop vam anar a les oficines també mascareta, el gel a l'entrada, mampares de metacrilat per tot arreu, vull dir, en cap moment tenies contacte directe amb ningú i, bueno, millor ja no es podia fer, vull dir, estupendo. Molt bé, molt bé. Recomanaríeu Habitat Catalunya als vostres familiars o amics? Sí, bueno, Sí. jo sense cap dubte. Per mi ha sigut una experiència molt, molt correcta i molt agradable perquè són temes de família, que tens molts records i moltes coses i ho passes malament, entre cometes, i si el procés és agradable i professional, doncs et sents més acompanyat i no és tan traumàtic. Sí. Voldries afegir alguna cosa, Cristina? Algo que no t'hagi demanat o no t'haguem demanat que volguessis afegir? Doncs, bueno, que vosaltres, clar, evidentment, és un negoci, vosaltres heu de fer el vostre paper, però també acompanyeu molt en el venedor, suposo que en el client també tindrà la seva part d'això, però en el cas del venedor et sents bé que lluiteu per el preu just i també és una cosa també això, que veu ajustar el preu a lo que valen les coses. A temps de baixar sempre hi ha, però nosaltres en cap moment vam quedar ja amb la Càtica, no? Que era el preu just. I crec que això és el que també, vull dir, la vam vendre, els tràmits i tot, hem plegat tard una mica més.
però entre que la vam penjar a internet i no va arribar ni una setmana, va ser super ràpid, veu dir que no baixava ni un euro i va estar molt correcte. I després una altra cosa a destacar, que crec que és molt important, un cop a penjada el reportatge fotogràfic a internet, era un reportatge estupendo, vull dir, veu arreglar la casa, veu posar cosetes d'aquestes que fan que sigui més maco de veure i quedava estupenda, vull dir, la veritat, es veia molt, molt bé i li feia justícia, crec. Molt bé, moltes gràcies. I crec que res més, ja et dic, tot ha anat molt bé, molt fàcil i molt, molt bé, molt bé. Vull dir, millor no podria anar, ja t'ho diré. Moltes gràcies, moltes gràcies. Cati, tens alguna cosa que afegir? Vols bueno, fer un comentari? Només dir que és un plaer haver-hi treballat amb la Cristina, que és maquíssima, i que, bueno, ha estat tot molt bé i, bueno, ha resultat la venda molt bé també, amb el que són els clients també perfectes, una gent maquíssima, que et cuidarà molt la casa, que això diu molt quan ja te desprenes d'algú que estimes tant i que és de família i que tinguis una parelleta que es quedi amb la teva vivenda i que saps que te la cuidarà, doncs això fa molt. Sí, per mi era important, sobretot de cara al meu pare, que és el que va esforçar-se més amb la casa. I clar, era una casa que la vam fer nosaltres, no era una casa que haguéssim comprat nosaltres. Sí. I clar, és diferent. I llavors, bueno, tot el... la manera que crec que la cuidaran i tot això, doncs et quedes mirant. No només és aconseguir els diners, és que crec que estarà bé, la cuidaran i seran bona gent, seran bons veïns també, perquè clar, nosaltres coneixem també el vecindari. I bueno, doncs tot això. Molt bé. Molt bé. Bueno, no sé. Doncs, senyora Cristina Bundó, moltes gràcies per haver acceptat aquesta petita entrevista.